Elisenda, bon dia. Bon dia. El ple del Parlament va aprovar ahir la nit una resolució que diu que és il·legítima la inhabilitació de Quim Torra. Estàs satisfeta amb aquesta resposta del ple del Parlament? Només és un gest, no? Potser ni tan sols un gest, no? Ni tan sols? És una afirmació. Sí, no ho veu com un petit pas cap a la desobediència institucional? No. No. A veure si és que el Parlament no pot fer ni això, aleshores potser que ens el deixem córrer i el tanquem, no? Per què no aprofitar aquesta escletxa entre que s'han demanat cautelaríssimes al Tribunal Constitucional i que les ha de resoldre, em sembla que és dilluns, no? Que hi ha uns 5 dies de marge, aprofitar també el fet de que l'Estat espanyol, el govern de l'Estat, digués que no publicava el cessament del president Torra al BOE, cosa estranyíssima. Per què creu que no ho han publicat al BOE? Dóna la sensació de que no es vulguin embrutar les mans amb el recorregut jurídic que això pot acabar tenint a Estrasburg, que diguin això és una cosa del poder judicial que nosaltres com a govern no hi tenim res a veure. Entre això, que hi havia les cautelaríssimes demanades, doncs aprofitar aquesta escletxa, i aquí sí que hagués pogut tenir sentit un gest. Aquests dies de dir... I el gest? Quin hauria d'haver estat el gest? No fer el decret de substitució com a mínim fins que el Constitucional no resolgui les cautelaríssimes, no? L'advocada que tenim en el Comitè Permanent de l'Assemblea, la coordinadora jurídica, estava escandalitzada amb la manera com van notificar i fer executiva de manera immediata la sentència. Diu, això s'han saltat totes les garanties processals. Qualsevol notificació d'una sentència, tens 48 hores per fer recursos de súplica, per demanar aclariments, i no és executiva, no és ferma fins al cap d'aquestes 48 hores. Per què creu que no han fet aquest gest? Ara estan en xip electoral. Tots dos. Avui és el tercer aniversari de l'1 d'octubre. Per nosaltres hi ha un mandat de l'1 d'octubre que no es va fer efectiu, que és fer la independència. I aquells que considerem que allò era un referèndum i que és el millor i és la gran victòria de l'independentisme d'aquests darrers anys, tenim l'obligació de lluitar i per fer efectiu aquell mandat i fer la independència. Per fer efectiu aquest mandat i fer la independència, hi ha moltes coses que vam veure l'endemà de l'1 d'octubre que no estan preparades, que no hi havia la determinació psicològica, que van anar fallant. L'Estat va anar guanyant força i al final es va acabar fent una declaració d'independència sense cap voluntat de tirar-la endavant. Això no ens podem tornar a trobar aquí. En aquest objectiu que hi pugui haver una declaració d'independència efectiva, sabem que unes eleccions mai poden substituir un referèndum. No el poden substituir perquè les eleccions pots votar diferents tipus d'opcions, fins i tot opcions que el tema de la independència ni se'l plantegin. El millor per determinar si o no és un referèndum, com que ja el vam fer, el referèndum unilateral ja el vam fer, i el referèndum acordat amb campanya electoral dels partits del no i acceptació del resultat per part de l'Estat espanyol, el veig inviable, atès a l'estat que tenim enfront, doncs òbviament haurem de jugar amb les eleccions. En aquest jugar amb les eleccions és evident que superar el 50% dels vots és un abans i un després, i que això et dona una força, que és un catalitzador, una legitimitat internacional, que l'has d'aprofitar. I que l'has d'aprofitar per fer la independència. Les opcions de referèndum. Tenim dues sobre la taula. El referèndum unilateral ja l'hem fet. El vam fer l'1 d'octubre. Tornar-lo a fer ara, o d'aquí un any, o d'aquí dos, faria que el Partit Socialista fes campanya pel no? No els veig, no? Per tant, tornaríem a fer un referèndum unilateral en què tindríem el mateix problema que els del no no te l'avalarien perquè no estarien disposats a intentar guanyar democràticament. I un referèndum acordat. Òbviament, sempre hem dit que una independència negociada és millor, però és possible. Elisenda, quan ho veurem si a la taula del diàleg deixen posar l'ordre del dia d'autodeterminació.